en Joan Laporta. Fermí Puig, què tal? Bon dia. Què tal? Bon dia, Jordi. Bé, farem un peixet de vedella amb bolets avui, no? Sí, senyor. El peixet de vedella, que no és cap contradicció, no és un mar i muntanya, això, és una peça de la vedella, que és una peça com triangular allargada, que normalment es brida, és a dir, s'embolica i queda quasi com un tall rodó. És una peça que quan se cuina bé queda molt tendra, és ideal per fer la vedella amb bolets, que finalment és una mica una cosa que anem a fer avui, eh? Per tant, quan encarregueu el peixet, que són peces que acostumen a fer 1 quilo o així, vosaltres demaneu segons la conveniència, sobretot que us el bridin ja, eh? Escolti, lligui-me'l, sisplau, molt bé. Aleshores, tu després t'agafes els salpebres, t'agafes la cassola de mida on això vols cuinar-ho, i aleshores t'hi poses el peixet en allà amb una mica d'oli i força ceba tallada grollerament, força ceba tallada grollerament. Aleshores, la primera cosa que tu busques aquí és enrossir-lo una miqueta, Per tant, enrossim una miqueta aquest tall de vedella pels 4 cantons, i quan el tenim una mica enrossit, baixem el foc, i aleshores tirem un bon raig de conyac i tirem un bon raig d'un vi tipus aquest Gran Xef, per dir-ho manera, aquest tipus de vins daurats, etc que van molt bé per cuinar, Aleshores remenem bé, freguem una miqueta perquè treguin els sucs, i a partir d'aquell moment hi posem o una llossada d'aigua o una mica de brou de malalt, tapem i a foc lent allò que vagi anant. Pensa que d'aquesta manera ben bé se us hi passarà una hora, no us la traurà ningú. De manera que de tant en tant aneu obrint, patiu-hi una miqueta i tireu una mica més de brou de malalt o una mica d'aigua, aneu tirant perquè us quedi una mica de caldet, Aleshores, al cap d'una hora i quart, pareu-ho. I aleshores traieu la peça de vedella sencera, la deixeu refredar un moment i li traureu el cordill, evidentment. La peça no està feta encara, perquè ens quedi tendra. Què necessitem ara? Ara la tallarem a rodanxes del gruix que més o menys ens agradi a nosaltres. Jo recomano més aviat una mica gruixudetes, I aleshores, mentre fem això, en la mateixa cassola agafem el mini pímer i triturem tot el caldo que ha quedat allà amb tota la ceba que ha quedat, tot ben triturat amb el mini pímer. Allò serà la base de la salsa. A partir d'aquí tornem a tirar dins a la carn de vedella que hem tallat a rodanxes, tapem i que vagi fent xup, fins que estigui tendre. Aleshores, pot passar 3/4 d'hora més, sense problema, Aleshores, quan faltin més o menys 10 minuts, un quart d'hora, teniu dues opcions. Estem en primavera, hi ha els grans bolets de primavera, que ara hi ha hagut florides molt maques, per tant tenim els moixernons, tenim les carreretes, tenim les múrgoles, se'l miren els primers ceps. Si teniu bolet fresc, ho feu un bolet fresc. Qui no, doncs mira, com si féssiu un fricandó. Us agafeu les carreretes seques, les deixateu amb una mica d'aigua perquè es tornin toves, i tireu l'aigua aquesta amb els bolets secs a dins i que faci xup. Ja ho veureu quin plat tan extraordinari amb una peça prou desconeguda de la vedella. Molt bé, Fermí, queda anotat, Entesos, Jordi. Estem parlant de peixet de vedella amb bolets.